bon dia a tots. Estem avui a Ceret amb la presència genial de l'Ester. Bon dia, Ester. Bona tarda. Estem aquí avui per intentar fer una mica el balanç de tota l'acció i de tota la potència i l'energia que estàs posant cada setmana als mercats que esteu organitzant durant el territori nord-català. A veure, tu fins avui, que aquest matí també hi havia mercat, fins avui, quin balanç pots fer i quines coses ens pots dir de tots els mercats que viviu? Bona tarda a tots, gràcies, Fred. Mira, la nostra república l'hem de fer entre tots. Quan vam sortir del confinament, a principis del mes de maig d'aquest any, els membres de la delegació tenien ben clar que el que volíem fer era tornar al carrer. Tornar a fer actes, tornar a fer mercats, tornar a fer punts d'inscripció pel Consell per la República. Primer de tot, sapiguem que ja teníem un equip de voluntaris valents, perquè els hi cal aixecar-se ben d'hora per poder instal·lar la paradeta, també voluntaris formats per fer inscripcions. Ens calia fer unes sol·licituds als ajuntaments. Vam començar amb Ceret, qui ens va donar un acord per una presència cada dissabte als mercats, respectant sempre les normes de cada mercat i també les normes sanitàries vigents. Tinc un agraïment sincer pel regidor a la cultura catalana de l'Ajuntament de Ceret, qui ens va ajudar molt, i també el Foment de la Sardana de Ceret, qui ens va deixar un espai per poder fer punt d'inscripció el dia del Festival de Sardana al juliol. Tot seguit vam aconseguir lloc als banys els dijous, a Banyuls de la Marenda els diumenges, a Argelers de la Marenda els dimecres, Sant Cebrià els divendres i últimament Elna els divendres també. Vull donar moltes gràcies a tots els baies que ens permeten actuar en aquestes ciutats i a tots aquests pobles. Molt bé. Tu tens la sensació que realment aquests mercats són un teixit, no? De gent, un teixit d'elegits, un teixit de voluntari, un teixit que s'està formant. Sí, la valoració que en fem és molt positiva. En 3 mesos ja són més de 40 punts d'inscripció que hem organitzat, on fem més o menys 4 o 5 inscripcions al Consell per la República. També hem fet una desena d'inscripcions a la delegació del Consell per la República de la Catalunya del Nord. Però més enllà d'aquestes xifres, el més important és que ens permet tenir presència al carrer. És necessari tenir aquest contacte de proximitat. Per la delegació de Catalunya Nord, organitzar esdeveniments, actes o punts d'inscripció pel Consell per la República en diversos llocs del territori de Catalunya Nord és també facilitar l'internacionalització del procés d'alliberament nacional de Catalunya i mostrar la nostra voluntat i la nostra capacitat de continuar la lluita activa no violenta per la nostra llibertat i per la nostra República Catalana. Faig una crida a tots els voluntaris de Catalunya Nord. Us necessitem. La tasca dels voluntaris és important i necessària. Fer punt d'inscripció als mercats o a qualsevol acte és una eina per transmetre documentació, una eina per informar, explicar el que és el Consell per la República o la seva delegació nord-catalana i, sobretot, inscriure la gent al registre ciutadà i donar accés a la identitat digital del Consell per la República. Registrat a la delegació, molt sovint la gent ens pregunta com poden ajudar el Consell per la República o la delegació o el poble català. Inscriure's ja és un acte de solidaritat i fraternitat. Registrar-te a la delegació de Catalunya Nord és ser voluntari, ajudar a fer més actes i més esdeveniments. Més registrats serem al Consell per la República
i més legitimitat tindrem per continuar el que vam començar l'1 d'octubre del 2017 i que vam guanyar. El comptador va pujant. Ja en som, em sembla, a més de 99.290 inscrits. Cada vegada millorem la nostra presència. Tenim més visibilitat, amb una feina ben acollida i un ambient molt positiu, tant amb la gent que venen a informar-se o a registrar-se, i també els voluntaris, entre nosaltres els voluntaris. Genial. A veure, si tenies una anècdota per contar-nos, que us ha passat un dia una cosa molt sorprenent, què seria? Jo recordi, un noi un català, noi català que viu a Nova York, i molt interessat, que ja sabia el que era el Consell per la República, però que no veia ben bé per què inscriure's. Quan va vindre es va inscriure, i això va ser també redinamitzador, no? Una mica... Després volia afegir que tenim un equip de voluntaris fantàstic, la veritat. Els vull donar les gràcies per tota la feina que fan des del principi, amb una gran disponibilitat i un compromís total pel Consell per la República i també per la delegació. Tots els voluntaris de la Catalunya del Nord, amb força ànims, esperança i unitat, participen, col·laboren i ajuden perquè creixi el Consell per la República i perquè la nostra república esdevingui una realitat, un nou estat català independent. Tots units fem camí i tots junts fem Consell. Genial. Aquesta República Catalana, el dia que la Constitució sigui completament escrita, quin article a tu t'agradaria llegir? Mira, com a molts catalans m'agradaria una Constitució amb un respecte imprescindible dels drets humans, amb més justícia, més igualtat, més llibertat d'expressió per una democràcia plena, una societat i una vida sense cap mena de violència, el dret a la salut i a un nivell de vida suficient. I perquè els nens i la joventut són el nostre futur, una protecció total dels infants, amb un accés per tots a un habitatge decent, a l'ensenyament i a la cultura. Genial. Esther, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Sé que ara comences un nou camí. No sé si avui ho vols dir, però el teu nou camí de com més implicació tindràs en aquestes pròximes setmanes. Ens pots dir alguna cosa? Sí, puc dir que com a ciutadana pensi participar en aquestes eleccions de l'Assemblea de Representants del Consell per a la República. Guai, gràcies. Aquí trobaràs tot el nostre suport i el vostre. Moltes gràcies. Fins molt aviat, gràcies. Visca Catalunya, visca els Països Catalans i visca la República Catalana.